A continuació, passem a l'apartat de societat. El Saló de l'Ensenyament torna aquest any a la Fira de Barcelona amb l'objectiu de reforçar els serveis d'assessorament i orientació acadèmica amb tallers, xerrades i visites guiades als estudiants. En la seva 27a edició, el Saló de l'Ensenyament ha posat a l'abast de milers d'estudiants fins a 182 expositors. Una de les novetats de l'edició d'enguany del Saló de l'Ensenyament són titulacions universitàries de 3 anys, pensades per després especialitzar-se mitjançant un màster de 2 anys. Es tracta dels graus de Global Studies, Creació i Producció Digital, Bioinformàtica i Disseny i Art Digital. Global Studies és transdisciplinar perquè analitza fenòmens mundials en l'àmbit de la política, l'economia o la comunicació. Potser per això és un 3+2, perquè la idea és que tu vagis a aquesta carrera i decideixis tu, mitjançant un màster o un postgrau, a on t'especialitzes. També destaca la titulació interuniversitària de Bioinformàtica de la UB, la UPC i la UPF. La UB, per la seva banda, impartirà creació i projecció digital des de l'Escola de Noves Tecnologies Interactives. Nosaltres no érem partidaris de fer una carrera de 4 anys d'una enginyeria, perquè creiem que una enginyeria en 3 anys no es pot fer. Però, en canvi, la carrera d'art, com que no té cap dels elements de l'enginyeria, sí que ens creiem que podia ser una carrera de 3 anys. Alguns estudiants han manifestat la seva opinió sobre la reforma educativa i el 3+2. És que no té sentit, vull dir, s'estan carregant l'educació pública. És una vergonya, jo penso que el que intenten és desprestigiar una carrera i simplement guanyar més diners fent-te pagar el màster. Per últim, també destaquen un gran nombre de tallers i xerrades adreçades tant per estudiants com per docents. També informació orientada en formació professional, llengües, beques i altres ajuts.